Què dia jo això? Que li estava dient al president de l'Entre que em pareix molt bé que heu vingut a Torrent, perquè això efectivament complix part de la filosofia de lo que té aquesta institució. L'àrea metropolitana som algo més que València, efectivament, i vindre a una ciutat com esta a desenvolupar temes tan importants com els que avui van a parlar, és d'agrair els dos fets. I donar-vos la benvinguda a tots els que esteu així, alcaldes, consellers i tècnics, fonamentalment tècnics, que sou els que ens orienteu als responsables polítics en cada un dels ajuntaments de la política que haguem de seguir al tractar els temes medioambientals i de gestió de residus. Hem avançat molt. La gestió dels residus forma part ja de la vida, és una part fonamental de la vida de les ciutats. Hi ha moltes maneres d'enfocar-la i moltes maneres de solventar els problemes que tenim, que ne són a muntó. Hem avançat molt en aquest terreno, però encara ens queda descobrir un muntó de coses i encara ens queda, sobretot, pegar en el clau de quin tipus de gestió tenim que fer en el tema del tractament dels nostres residus. Jo crec que el que avui aneu a fer així, o anem a fer així entre tots, on aportarem la visió dels responsables polítics i ens aportarà la visió dels responsables tècnics, és una fórmula idònea per a poder buscar o traure o aplegar aquest punt d'encontre de com es deuen de fer les coses. Comentava també que jo, des de la meva responsabilitat d'alcalde d'esta ciutat, tinc una visió de com faria les coses, pensant en el veí, pensant en les molèsties que ocasiona moltes de les ferramentes que tenim en el carrer, pensant en les dificultats que suposa tindre xicotets vertederos en cada un dels nostres carrers quan acumulem 5 o 6 contenedors. Pensant en tot això, segur que tinc una visió diferent de la que tenen els meus propis tècnics, que me diuen que això és el que toca, que això és l'idòneo, que ha que tindre un contenedor de cada color, i colors n'hi ha a muntó i encara no estan tots en el carrer, per a poder gestionar això. Que hi ha que cobrar les taxes per la gestió, que molts ajuntaments no la tenim, tota una sèrie de dificultats, de problemes, de decisions a prendre, que moltes voltes des de responsables polítics ens costa una miqueta d'entendre perquè pensem en els veïns i des de responsables tècnics que també pensen en els veïns, però veuen les coses un poc amb més claritat, segurament que nosaltres. Jo crec que és una bona ocasió perquè l'opinió d'uns i l'opinió de l'altre faci possible que puguin eixir idees, suggerències de com millorar la gestió de residus en les nostres ciutats, perquè són un problema i seran un problema de futur encara més gran. Això sí, tenim que treballar en la línia de la selectivitat, en la línia de cada vegada més fer del residu un objectiu per a que els problemes medioambientals cada dia siguin més solubles i més fàcils d'entendre i de resoldre. Dit això, passem bé, aprofitem el rato i vegem si podem trobar alguna solució que la puguem aplicar de veres en els nostres pobles. I li dono la paraula al qui li toqui, que crec que seràs tu. Home, dic el que li toqui perquè no sé qui és.